Informàtica de nivell amb en Jaume i en Miquel. Tenim les vinyes connectades per USB. Informàtica de nivell amb en Jaume i en Miquel. Som els avis més catxondos de l'internet. Orgue, ara em penso que se m'ha penjat el Windows. Hola a tothom. Bon dia, benvinguts un altre cop a un programa d'informàtica de nivell amb en Jaume i en Miquel. En Jaume i en Miquel. Hola, què tal? Guiri. Molt bé, avui parlarem d'una cosa molt important. Sé que tots heu sentit a parlar del que és el rock dur. Però avui parlarem d'una cosa més dura encara que pagar la hipoteca a final de mes. Sí, senyor, el disc dur. Coita. El disc dur és una part vital del nostre personal computer. Hi han de discs durs que estan a dintre i hi han d'altres models moderns més emancipats que estan a fora, però la gran majoria són dels que estan a dintre de la torre. Sí, senyor, i vosaltres us preguntareu, quina és la funció del disc dur? Espera que m'ho preguntaré. Quina és la funció del disc dur? Molt bé, doncs el disc dur és el que s'encarrega d'emmagatzemar dades. Sí, senyor, ni arròs, ni farina, ni vi. Dades. Les dades són coses importants que cal no oblidar, com per exemple els cumpleaños, o els sants, o la comptabilitat de la llar. Sí, senyor, el disc dur s'encarrega de recordar-nos les coses que nosaltres no podem. Què anava a dir jo ara? Així, així. Com emmagatzema el disc dur aquestes dades? Ara t'ho diré. Ho emmagatzema d'una manera molt particular. Les emmagatzema les dades en un codi binari. Un codi binari, he dit, Que ningú me'l confongui amb la novel·la aquesta que està fent tanta polèmica d'aquesta del Código da Vinci, He dit binari. Doncs això, t'estava parlant del codi binari. Clar, tu vols dir binari, amb B baixa, no? Que és la guia que segueixen tots els pagesos per fer el vi, no? Binari. Que no, que t'estic dient que no. El codi binari és un llenguatge que es va inventar en exclusiva pels ordinadors i és un llenguatge que es compon de zeros i uns. Doncs digues exclusiva perquè és el codi binari aquest, són les notes que m'adonaven a mi a l'escola de Vall-llobrega. Calla, com vols que et duguessin les notes amb codi binari si quan tu anaves a escola en prou feina s'havia inventat el guix per escriure a la pissarra, brètol? Que sí, home, mira, a mi m'arribaven les notes, les ensenyava a casa i deia, matemàtiques, 0, llenguatge, 1, naturals, 0, gimnàstica, 1, codi binari, zeros i uns. Ai, valga'm Déu. Déu? No, Déu no és codi binari, Déu és divisible per 2, no? Sí, 2, 10.